L'amor, és veritat, hem qüestionat molt, però jo crec que ens hem d'aferrar a la part positiva, perquè no és que ara la vida sigui més dura que fa 20 anys, o 10 anys, o 100 anys. És que la vida és dura, ja està. Sempre, ara i sempre. Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound. Proudly presented by Cupra. La Clàudia Rius, la Paula Carreras, la Rita Roig i l'Ofèlia Carbonell són gent de merda. I tu també. Bon dia. Bon dia, Clàudia. Rita, bona tarda. Bona tarda. Ofèlia, bona nit. Bona nit. Bon dia, bona tarda, bona nit. A la vida no hi ha res millor que l'amor. Podem omplir-nos de deures i de distraccions, podem tenir caràcters més durs o menys, caràcters més solitaris o menys, podem dedicar la nostra vida a preocupar-nos genuïnament per altres coses, com la política, la cultura, el futbol o 30.000 afers més, però en el fons de tot sempre tindrem el reflex d'estimar i de voler ser estimats, ja sigui estimar persones o animals, o la terra mateixa, o l'estructura que m'uneix amb el veí, o tots els hàbits que ens fan ser qui som. L'amor és el perquè de totes les coses i podem decidir viure'l amb nivells de consciència o de donar-se a l'altre molt diferents. Avui volem parlar de l'amor que donem i que rebem, concretament per part dels homes, dels mascles, de si és possible ser optimistes en les nostres relacions heterosexuals i de com les ha traspassat a la literatura la nostra convidada d'avui. Som-hi! Paula, amb qui parlarem avui? Doncs amb l'escriptora Ada Klein. Què tal, com estàs? Hola, molt bé. Aviam, posem una mica de context, perquè avui parlarem d'amor. Tu has escrit un llibre que es diu Lisa Cohen, que el publiques amb l'altre editorial, que és una novel·la curta, una novel·la, pràcticament, que explica la història. O sigui, és la Lisa Cohen la protagonista d'aquest llibre. Ella escriu una carta al la seva actual relationship, una mica, no? O sigui, com el seu actual amant, explicant-li tot el seu historial sentimental. Vale, aquest és el punt de partida. Llavors, la gran cosa d'aquest llibre és que és profundament optimista, alegre, o sigui, tot li ha anat bé, totes li ponen en aquesta noia. Però no és veritat. No és veritat, però és el punt de vista és profundament optimista, no? O sigui, objectivament no li ha anat bé, però ella sent que, bueno... Era volgudament fet així, diguéssim. Clar, hi ha una voluntat de destacar l'amor i de viure'l amb positivitat. Sí, a més, també sento que hi ha un punt com d'aprenentatge o lliçons, no?, en cada cosa que et va explicant. Vull dir que és... O sigui, jo també el trobava optimista, però a mi el que a vegades em feia ser pessimista en relacions que jo hagi pogut tenir era la sensació d'haver perdut el temps o de com d'aquí no en surt res de bo. Sí, però llavors, en canvi, la teva protagonista no transmet la sensació d'haver perdut el temps amb l'amor, sinó que totes les parelles que explica han servit o li han aportat alguna cosa. És que tot t'aporta a la vida, diguéssim. No és l'amor, és que tot el que vius, sigui bo o sigui dolent, t'aporta alguna cosa. Són capes que tu vas afegint i tu madures com a persona, t'enriqueix com a persona, et desfas de moltes coses que ja no serveixen, diguéssim, però són coses que vas sumant. Res no és en va, és com el coneixement, res mai és en va. Tu dius, jo què sé, he estudiat llatí i no m'ha servit per res, mentida, sí que t'ha servit. No saps per què et servirà, però hi ha un algo més. Llavors les relacions, igual que tantes altres coses, són això. I això era el que volia explicar, és a dir, no és aquesta relació m'ha anat malament i ja tot és un desastre i ja mai més em tornaré a enamorar, ja plego, desisteixo dels homes... No, perquè és absurd. Perquè ja de per si és una tria enfocar-ho així, perquè hi ha molta gent que pot tenir una visió pessimista de l'amor. Clar, o sigui, jo crec que la cosa és, tu volies escriure aquest llibre per portar la contrària a un tipus de persona concreta? No, a un tipus de persona concreta no, però una visió que avui en dia jo crec que es té de les relacions i de l'amor, sí. És a dir, va ser una decisió volguda. De dir, és que tot el discurs que hi ha avui en dia és que tot és un desastre, doncs no.
Jo vull explicar que no tot és un desastre. Però i no trobes que hi ha un punt de lògic, normal i fins i tot sa voler explicar que aquesta relació ha sigut una puta merda i que no ha servit per res? O sigui, em sap greu, l'he cagat aquí triant aquesta persona. Bueno, és que jo crec que totes les relacions no li van bé a aquesta senyora. I de fet jo aquest marit no l'hagués aguantat ni 5 minuts, m'entens? Sí, sí. Ja representa que passen anys i després aquest marit no el veu més i ho diu al començament. Llavors, però encara que sigui així, tu no ets la mateixa persona gràcies a tot el que has viscut. Llavors, renunciar a això no entenc per què hauria de ser... Que això no vol dir que hagis de viure aquelles persones i els hagis de tenir integrats a la teva vida. Pot ser que no els vegis mai més. Però vull dir, relacions com amics, com el que sigui. És que... Com jefes, jo què sé. Jo entenc molt la teva perspectiva i m'agrada molt perquè com a persona, jo soc una persona com molt enamorada de l'amor, en el sentit de m'encanta l'amor, o sigui, realment, i no vol dir ni tan sols l'amor a moltes persones, però la idea de l'amor, el fet que ens estimem. I com pot sonar molt hippie, però és veritat. I llavors hi ha un punt on ens hem com desenganyat molt i hem intentat demostrar que les relacions són complexes i de vegades pot ser que és veritat que fer tant èmfasi en aquesta complexitat, en la duresa de moltes relacions, etc., doncs faci que, no que perdem de vista, perquè al final tots volem enamorar-nos, però que potser no trobem tanta literatura o tants textos en general o tants discursos que ens diguin que l'amor sí que val la pena. És que jo crec que és això, que hi ha com un pessimisme que tampoc sé a què obeeix, perquè... Clar, perquè tu creus que aquest pessimisme existeix només en l'amor o és una cosa més extesa? Perquè a mi em dóna la sensació que no... O sigui, que potser sí que culturalment estem vivint uns moments de qüestionar-ho tot. I una de les coses que hem qüestionat moltíssim són les relacions sentimentals i llavors això porta a un pessimisme. Però també potser ho estem fent massa, no?, amb l'amor. O sigui, no sé si és una cosa generalitzada. Clar, jo et diria, des d'una altra generació, jo tinc la sensació que simplement tothom s'ho qüestiona tota l'estona. Però potser sí que és veritat que ens hi estem fent mala sang. És això, és veritat que el pessimisme és a tots nivells en que estem vivint un moment bastant xungo, jo crec, a nivell polític, a nivell social, hi ha moltíssimes crisis, la societat està totalment fragmentada, hi ha molta desigualtat, hi ha gent que, és a dir, el nivell de pobresa que estem vivint és molt bèstia, la situació que viviu els joves és molt heavy, és a dir, gent de 30 anys que hagi de viure... És a dir, hi ha una sèrie de coses que no acompanyen el moment polític del país. És a dir, hi ha la llengua, l'estat de la llengua, és que és tot. La cultura, l'amor, és veritat, hem qüestionat molt, però bueno, jo crec que ens hem d'aferrar a la part positiva, perquè no és que ara la vida sigui més dura que fa 20 anys, o 10 anys, o 100 anys. És que la vida és dura, ja està. Sempre, ara i sempre. I coses, desgràcies, em passen a milions a tothom. I si rasques una mica, és que passen coses molt grosses i hi ha moltes desgràcies. Llavors, jo trobo que davant de la desgràcia ens podem assentar a plorar o podem dir, doncs mira, mentre estiguem aquí anem a treure el màxim que puguem i a disfrutar el que puguem. És una opció de vida, també va amb el caràcter, és veritat. Sí. No tothom és capaç de fer això. I quina diferència creus que hi ha entre la teva visió de l'amor Sí. i la visió que tu demostres en aquest llibre, que és que estimar val la pena i que pots tenir relacions on passin coses bones i dolentes, però estimar val la pena, i el romanticisme. Tu creus que aquest llibre és un llibre romàntic? Tu creus en el romanticisme tal com l'hem entès tota la vida, el príncep blau i totes aquestes coses? Jo no crec... Ara me digueu vosaltres què penseu, perquè potser sí. Jo crec que no és un llibre romàntic. No és un llibre romàntic. A mi sí que m'ho ha semblat. Sí. A mi m'ha fet pensar com... O sigui, ara que ho has dit tu, d'estar enamorada de l'amor, o sigui, sí que m'ha fet pensar com en el fet d'estar enamorada de la vida d'alguna manera. O sigui, m'ha recordat... potser perquè ara s'escriu com molt des de l'ara i del que sents en el moment i com des d'un conflicte com que batega el moment, m'ha recordat cartes a la reina d'Anglaterra, no? Aquesta cosa, tenir com una visió d'anar explicant, mira, m'ha passat això i ara amb la distància, com si que li ha com un carinyo, un amor en com expliques el que ha viscut la protagonista.
No sé si això també era intencionat o és la teva manera d'escriure. Sí, o sobretot, no, que ara deies, crec que també és una visió pessimista que teniu els joves, i un exercici interessant, que és el que comenta la OFE, és que la protagonista el que fa és explicar això a aigua passada, no? Com de dir, m'han passat totes aquestes coses que m'han forjat a mi com a persona, és un relat que és des de l'experiència, que potser no escriuria el mateix mentre li estaven passant totes aquestes coses. Sí, i això era volgut, i era difícil perquè representa que tu, quan te'n recordes de les coses que fa molt de temps que han passat, només te quedes amb les parts bones. I per això també les històries del principi són més lluminoses d'alguna manera i més desbossades i no tan amb detalls. Això estava fet expressament de dir, bueno, com més s'acosta el que tu pots recordar, te'n recordes més i també recordes més el que ha anat malament, diguéssim, els detalls. Sí, jo també et volia preguntar si tu a la narradora, l'Elisa Cohen, l'has volgut fer lúcida o l'has volgut com que flirtegés amb aquesta mena de narrador no fiable, saps? Bueno, la idea era aquesta, que no, és a dir, que ell explica com li ha anat la fira, però no sabem fins a quin punt això és veritat. Clar. Sí, que obre la porta que ella estigui una mica cucú. Però tu estàs a favor... O sigui, que idealitzi. Sí, exacte, com que també és una porta de dir, potser no passa res si idealitzem una mica, o sigui, com que no em sembla una porta de dir... O sigui, com que podria ser la típica amiga com la Clàudia, per exemple, que ho veu tot bé, saps? O sigui, en temes de l'amor, de dir, sí, aposto, vull dir, tu ets així, de dir, com, sí, a tope, tal, no sé què, de vegades és com, ja, Clàudia, però és que no... Vull dir que... Clar, perquè tu, quan recordes, tendim a idealitzar les coses. Llavors, no. I sobretot si els expliquem. Però és això, perquè hi ha gent molt rancorosa, per exemple. O exagerar-les, potser, en general, saps? Com que si et quedes amb un detall negatiu, potser allò es converteix en la història més negativa que has viscut mai i en realitat potser no ho era tant. I ja està, ja no pots viure mai més l'amor perquè t'ha quedat allò... Bueno, pot passar. Clar que pot passar, i tant, jo conec gent així. Hi ha gent molt encallada. Sí. Clar, a mi el que m'agrada del llibre és que és optimista amb l'amor. O sigui, com que és una persona que és... O sigui, que primer va el seu optimisme i després va les relacions que ha tingut i per això les llegeix com les llegeix. Perquè una altra persona les llegiria completament diferents, les mateixes relacions. Sí. I amb això també crec que no és un llibre romàntic, però romàntic entès amb la idea de com enteníem nosaltres l'amor romàntic. O sigui, que tu trobes algú, t'enamores bojament, perds el cap... Tampoc crec que la protagonista perdi el cap molts cops, o sigui, dintre de tot... Jo crec que no perd el cap. No. Bueno, hi ha una relació que poder sí que perd el cap, però és més momentànica. Però ella és bastant conscient en tots moments del que està passant amb les seves relacions. No? Sí. I relacionat amb la memòria hi havia una frase que tu deies, comença un capítol que diu: no en recordo el nom. És curiós com es pot esborrar un nom, una cara, i mantenir encara el gest, veure el gest, notar una olor, recordar un lloc, si feia vent o si se sentia al mar. La memòria és com un gat aixafat a la carretera, que al començament encara és pèl i forma i matèria, i al cap de mils de cotxes de passar-li per sobre acaba sent una taca sobre l'asfalt, un cromo. Crec que és com, de fet, és com diria com de les paraules més negatius, com més pessimistes. Del gat xafat! Sí, de tot el llibre. Però és veritat que hi ha molt això, no? De com nosaltres recordem els nostres amors, de si els idealitzem amb el pas del temps, de si realment pensem que n'hem fet un aprenentatge o no, i també una cosa que tu parles al llibre, que és de si podem perdonar els nostres amors. És a dir, de si podem viure coses en el present amb un amor que en el present ens faci mal, i després van passant els anys i els decideixes o no decideixes perdonar-los. Tu això ho parles al llibre. Bueno, jo crec que és que em fascina l'exercici que un ha de fer en el perdó, perquè sempre hi ha d'haver un punt de voluntat. I sí que està bé perdonar i està bé no perdonar, que no, jo no defenso que s'hagi de perdonar a tothom, ni per casualitat, però sí que penso que hi ha un moment en què tu has de decidir si et vols instal·lar en la rancúnia o no, o és que és igual, és que encara que tu tinguis una relació de parella o tens una amiga i un dia et baralles, arriba un moment al final del dia que tu has de decidir si allò és tan important com per trencar peres o si, bueno, tampoc és tan important, m'entens? Ens hem barallat i ja està, i no passa res i demà serà un altre dia. Hi ha un punt de voler-ho fer i això em preocupa perquè bueno, és un exercici
Ara jo et faré una pregunta i semblarà que me'n vagi una mica del tema, però no. No, digues. Hi ha una cosa sobre tu que no m'ha explicat, que és que tu ets metgessa, Sí. tu ets doctora. Sí. Jo ja ho sabia, abans m'has donat una aspirina, ha sigut una experiència, i jo mai m'havia pres una aspirina, però crec que és interessant, o sigui, m'encanta i em sembla molt, molt interessant sempre quan la gent té una professió concreta i després té aspiracions artístiques o intel·lectuals. És una cosa que em fascina perquè demostra que l'art no té per què ser sempre una cosa productivista i m'encanta. Però ara que deies això de la rancúnia, pensava, és que potser també, o sigui, creus que en el terme científic de la paraula, com a doctora, és sa perdonar. O sigui, és també una aposta de salut i de conviure amb la vida d'una manera sana, aquest optimisme del llibre. Clar, no sabem de què és doctora, potser és oculista. Bueno, però tu la veus la gent que està malament, o sigui, no? Sí. Vull dir que... Sí. Però això no perquè sigui metge, sinó perquè ja es van fer molts estudis després de la Segona Guerra Mundial en què els jueus explicaven això, no? Gent que havia estat en camps de concentració, no? Que hi ha un punt en què el fet de perdonar t'allibera a tu com a persona. I això, i sense entrar en que s'hagi de perdonar tothom, que torno a dir que no és el punt, però sí que hi ha un punt alliberador, perquè si no a tu aquesta rancúnia t'arrastra. O d'aconseguir fer un discurs agradable per tu mateix dels teus records, no? Que és una mica el que passa en aquest llibre. Has de fer les paus, és que al final, si no, no podries dormir. Així com general a la vida, jo penso que tothom ha de fer el que cregui que ha de fer en el moment concret, i això vol dir que t'equivocaràs o no t'equivocaràs, ho faràs bé o no ho faràs bé, però tu has d'intentar fer-ho el millor possible per estar al màxim en pau amb tu mateix. I llavors, a partir d'aquí, a vegades faràs mal a gent encara que no els hi vulguis fer mal, i a vegades et faran mal i tampoc t'hauran volgut fer mal, i llavors arribar a un punt de dir, bueno, res és tan important. Hi ha coses que sí que són molt importants, però llavors hi ha el dia a dia que hi ha moltes coses que si ens encallem en això podríem fer un llistat de greuges terrible. En qüestions d'amor, per exemple, la Lisa Cohen, aquesta protagonista, clar, hi ha un moment on nosaltres parlàvem del llibre abans d'aquest programa i jo he dit una cosa que m'he equivocat, perquè jo he dit que la protagonista tenia un bon historial d'homes, que això pot passar, perquè pot passar realment que hi ha gent que ha tingut al llarg de la vida diferents parelles i totes poden haver sigut molt maques. Vull dir, això és probable. És com que en el... O no, sí. O no, però que vull dir que hi ha com aquesta part com de pensar sempre pessimistament l'amor, on jo defenso que hi ha gent que sí, que jo a mi mateix em considero una persona amb un molt bon historial, o sigui, crec que he estat amb molt bones persones i després... És que és veritat, però... ara no sé cap on anava, ara m'he despistat. Deies que t'has equivocat amb una cosa. Sí, em creu que hi havia un bon historial, però després llegint el llibre, fins i tot, o sigui, analitzant bé els personatges del llibre, fins i tot li fan mal, o sigui, però mal físic. És un dels moments que generen més debat del llibre. No sé si això és massa spoiler. Estava fet expressament. Podem parlar-ho, no? Sí, home, clar que podem parlar-ho, no passa res. Sí, hi ha un moment... Bueno, ara és un spoiler, si algú s'està llegint el llibre, que posi pausa. Exacte, si voleu llegir-vos els llibres, no, us diem que us heu de llegir el llibre, però si voleu ara, doncs pareu perquè vaig a fer un spoiler. Però hi ha un moment on un dels nòvios de les parelles que té la Lisa Cohen la viola. I llavors, ella... I ella ho gestiona com pot. Sí. Però pel fet de ser amor, és que és molt complexa, saps? I llavors jo m'ho llegia i pensava, no sé si estic d'acord, perquè com tu fas quan tens una mirada optimista, com té la personatge del llibre, i en realitat el que amb tots els discursos actuals hauríem de fer és com no veure-ho en positiu, i tens la sensació que ella d'alguna forma per aconseguir aquesta pau acaba com no estant-se massa en el problema o no, saps? Bueno, això va venir perquè vaig sentir un programa de ràdio, vaig llegir en algun lloc, que era com més del 75%, com el 80% de les agressions sexuals estaven perpetrades per amics o familiars. I llavors, clar, jo no sé com ho veieu vosaltres, però la majoria de dones vol dir que no denuncien. I que no denuncien vol dir que segueixen vivint o compartint vida amb aquella gent. I això vol dir que d'alguna manera els perdonen, perquè si no trencarien peres totalment, i això no passa.
Però no té per què. No, evidentment, no té per què. O sigui, tu pots no compartir vida, però senzillament no denunciar i no parlar-ne. Evidentment, no? evidentment. I pots seguir endavant amb la teva vida sense perdonar i que això generi un trauma. Vull dir que això t'ho pots endur fins molt lluny. Clar, i tant. Però llavors, posada en aquest de dir, jo què faria, però com que no ho sé, perquè no m'ha passat, a mi m'interessava posar la protagonista en un lloc incòmode de dir, i si el perdona? I si, de totes maneres, no passa en va, perquè ja acabem de fer l'espoiler, no? Al final aquella persona no em representava res, és a dir, el màxim de pau al que arriba és que aquella persona ja no li representa res. Que no és, no és dir, ai, sí, jo l'idealitzo i té moltes... Saps? I jo crec que cadascú fa com pot. I és veritat que era un moment que deia, i ara què li haig de fer en aquesta pobra dona? Però m'interessava aquest punt d'incomoditat per això, de dir, hi ha altres maneres de viure-ho i tot està bé, perquè per mi el més important d'aquest llibre era defensar la llibertat individual i de dir, tu pots decidir el que vulguis i els altres no poden jutjar perquè no saben el moment en què estàs, ni el que estàs pensant, ni el que estàs vivint, i llavors això era el que em permetia això que entenc que és molt incòmode perquè per mi també ho és. I no et feia por no caure en la cursileria? Creieu que és un llibre cursi? Caure-hi? Jo crec que al principi una mica i després no tant. Sí, potser a mesura que vas entrant... O sigui, jo he de dir que la primera toma amb el llibre per mi és un xoc, també per les coses de les que estem acostumades a llegir sobre amor actualment, saps? I llavors l'altra cosa que... O sigui, a mi m'agrada una cosa que va escriure la Paula al guió, que era que quan algú ens explica que està enamorat sempre hi ha com aquesta sospita que jo vaig pensar, jo també ho he viscut així, de que veus l'altra persona en un núvol o veus una parella i penses no, com segur que algú d'allò falla. O sigui, penseu això? O sigui, de que tenim un escepticisme amb l'amor. Jo ho deia, sí, o sigui, em referia a que quan algú, o sigui, amb un grup d'amigues íntimes, si totes expliquen coses que fallen en la seva vida amorosa i alguna és sempre no jo, tot bé, sí, jo crec que hi ha sospita. És a dir, no pot ser, tot bé tota l'estona no pot ser, saps? A mi això em va passar una mica amb el llibre a l'inici, de dir, no, però... On està la trampa, no? No, com de dir, com que sí que... Però crec que també és una cosa del que jo estic acostumada a llegir o del que m'espero quan un llibre va d'amor. Exacte, anava a dir això. Que és que sigui un desastre. Sí, i que... Bueno, però a mi m'agradaria que m'expliquéssiu d'on ve això. Crec que és culpa de Sally Rooney i que estem totes com capturades per aquest llibre. Sí. No, però a mi justament l'escena de la violació crec que és un moment en què o sigui, com que et peta una mica la bombolla aquesta, no? També perquè sento que la protagonista també l'enganxa molt per sorpresa i que és part del moment que no... O sigui, que potser no reacciona... Clar que totes ens pensem que reaccionaríem d'una manera, però no sabem si ens trobem allà, què d'això. Llavors, és com un moment d'aterrar, ostres, la seva parella... O sigui, també pot fer aquestes coses, llavors també hi ha com un tema de drogues, no? Com que ho justifica una mica, però no, llavors... Sí, aquest moment és el que... Sí, però també és precisament per tota aquesta herència que hem rebut del romanticisme, no? I de que ens sembla que qualsevol cosa que tracti sobre amor serà cursi, o fins i tot ens sembla que les coses que parlen sobre amor no tenen un valor intel·lectual, i jo amb això he fet un recorregut al llarg de la meva vida, també com a noia que no vol ser vista com una allò que després amb el pas dels anys te l'acabes sudant, però quan ets més petita i dius, no, com a mi no només m'agrada el rosa, no només no sé què, com a mi m'importen altres coses, vull pensar les coses, no sé què, i llavors l'amor el deixes allà abandonadet perquè l'amor sembla un signe com de feblesa o tal. I jo després van passant els anys i te n'adones que l'amor és una senyal de fortalesa, precisament, o almenys jo ho he viscut així. I fins i tot llegeixes els clàssics de la literatura i tots van sobre amor. Vull dir que l'amor és el tema universal i estem tots com... No sé si per culpa del romanticisme, però com l'hem acabat posant a un lloc... Quan digueu romanticisme, què voleu dir? O sigui, jo em refereixo ben bé al romanticisme com a corrent, diguem, estètic o literari o de sobretot, i quasi diria, fins i tot penso més en Disney,
saps? Com amb la idea aquesta del príncep blau, de que tindràs una relació et durarà per sempre, de que tot sempre anirà ben l'amor, i no, crec que hem evolucionat clarament des d'aquí, amb la complexitat de les relacions. Clar, o sigui, sí que és veritat que arrosseguem una herència que va en contra de tot això, que ha hagut de com qüestionar això, que està mal, objectivament malament. I llavors és com el dir que l'amor és complex i tal, doncs potser hem com donat de menys l'amor en si i per mi està al centre d'absolutament tot, saps? Però i llavors, rom-coms? És que jo sóc superfan de les rom-coms. És que a mi això no m'ha funcionat mai. Però perquè ja ho llegim des de la ficció absoluta. O sigui, jo crec que... Tu creus? Sí. És en plan... És una cosa que no existeix? Bueno, jo crec que existeix momentàniament, o sigui, no existeix. Evidentment, no existeix. Vull dir, tu pots passar molt bé amb una parella i pots estar molt enamorat, però aquell fragment de... O sigui, una rom-com potser és un episodi de la teva vida, però allò, viuran feliços per sempre més, home, bueno, parlem-ne, molts matisos. No, clar, evidentment, és que no és veritat, és que no passa. És que no passa. Però vull dir que a mi m'admira aquest punt en què, en quin moment us vau pensar que podia ser així, saps? Com Disney. No entenc. És una estafa de la societat. Una estafa del Disney. No entenc. És que i no és només Disney. O sigui, és que abans et casaves i t'havies d'estar tota la teva vida... O sigui, tens una visió fins i tot religiosa. Però, religiosa, però tu parles amb les àvies o tu veies la gent i jo no sé, vosaltres, però... No? La gent, les dones, sobretot, que expliquen les històries, ja t'explicaven, no, és que aquella la pagava el marit, l'altre... Sí, però això ho saps més gran. Sí. Això en saps quan comences a raonar amb la teva àvia de tu a tu, com a dues persones que dialoguen com a iguals, però no com a àvia i neta de que et faig l'entrepà i el suc de pressa, saps? No. A més, jo en el meu cas a mi em deien no t'escoltis a cap home, mi iaia, cada dia m'entrenar. Sí. Però fins i tot hi ha una cosa innata en el meu cas no m'ha passat, però la gent que als 7 o 8 anys els seus pares se li han separat i ho passen extremadament malament. No, però ells volien... O sigui, és perquè som educats creient en aquest amor. O sigui, jo crec que principalment en l'amor dels pares i llavors hi ha xocs de moltíssima gent que el pots tenir més d'hora depenent de la història. Per mi la història fonamental referencial de l'amor que tots tenim és la dels nostres pares i llavors hi ha gent que la perd abans o la trenca abans o hi ha gent que la té per sempre, se la qüestiona d'altres maneres o el que sigui, però sí que crec que som educats encara amb la voluntat de que l'amor perduri. És que crec que és una cosa fins i tot instintiva, de que volem estimar. I que sobretot la gent del nostre entorn que no l'ha pogut viure d'aquesta manera, que com tu dius existeixen i tenim ulls, sempre ho viuen com un fracàs. O sigui, jo crec que simplement les històries d'èxit són les que semblen romàntiques i les de fracàs són les que s'acaben. I per mi la reformulació que jo he fet d'adulta és adonar-me que moltes relacions que s'acabaven no eren un fracàs, eren una victòria. Sí. I és el que t'explica aquest llibre, jo crec. Clar. Sí. Bueno, clar, aquí passa una cosa... Sí, o sigui, clar. Aquí passa una cosa que jo estic molt d'acord. Era la intenció. Que és una cosa que a mi m'ha agradat d'aquest llibre. I jo he de dir que jo soc... O sigui, jo soc una persona molt escèptica. O sigui, a mi em passa que jo penso... Ara no sé per què explicaré la meva vida, però explica'm la vida. Jo penso que jo no estic feta per l'amor. És que jo sabia que acabaria dient això. Jo crec que això és mentida. A més, és que és mentida, és mentida. Jo penso, o sigui, una cosa que jo penso que és que se'm dona tan bé ser amiga i tan bé fer tantes altres coses i això tan malament comparat amb l'altre que jo penso que a mi si no se m'hagués posat la idea al cap de que l'amor existeix, jo no l'hagués desitjat mai. Jo no hagués desitjat mai això per mi. És només perquè se m'ha dit que existeix. És igual, la biologia hagués fet el seu fet. Això no passa també res. és veritat. No. Però bueno, no passa però res. és una cosa que penso com que realment que sí que... O sigui, perdó, m'estic ficant en un fregado tremendo. O sigui, sí que penso contra la idea de l'amor com a idea, que és que llavors et fa desitjar coses que tu potser no desitjaries en un altre moment. Una cosa que m'ha agradat d'aquest llibre, que és el que anava a dir, és que jo el que m'he anat gestionant en el meu cervell al llarg de fer-me gran és pensar que és positiu i desitjable tenir moltes històries d'amor i viure-les, i m'agrada un enfocament optimista però alhora
que coexisteix amb la idea aquesta de fracàs que jo parlava, saps? Com que el fracàs no té per què, o el fracàs d'una relació concreta no té per què voler dir el fracàs de l'amor. Jo crec que una de les coses que hem après tots plegats és que ja està. Has superat. No, anava a dir que una de les coses que hem après és que l'amor acaba i no passa res. O sigui, jo crec que això sí que ho hem anat integrant i abans no es feia tant. Primera, perquè els matrimonis no es trencaven, podien arribar a ser profundament infeliços i allà seguien, com la institució era sagrada. I jo crec que ara sí que ens hem alliberat d'aquest pensament i d'aquesta llosa de no ha de durar per sempre. Bueno, no passa res. O sigui, et pots equivocar, pot no funcionar, es pot trencar i pot tornar a començar l'amor, saps? Vull dir que com aquesta cosa d'enllaçar relacions i tenir-ne més d'una i que no existeix un amor de la teva vida, en pot haver més d'un, doncs això jo crec que sí que ho hem interioritzat, però igualment el discurs de rom-coms i de l'amor de Disney existeix. O sigui, jo crec que sí. I això, hem crescut amb això. I la superpop, o sigui, referents... Que us han esgarrat. Però no, a vosaltres també. A vosaltres també, per favor. En el meu cap, jo ja venia esgarrada de fàbrica. Jo no estic culpant a Walt Disney. O sigui, vull dir que jo per mi no és... No havia passat això. No. Però m'enteneu que vull dir que jo no estic dient hi ha un discurs que se'ns posa dintre del cap i no sé què. O sigui, no. No, però sí, vale, sí. No, una cosa, jo crec que es visqui el que es visqui, és a dir, quan tu comences una relació, tu has de pensar que allò durarà per sempre. Després durarà o no durarà. Veus? Però a mi això jo ara penso. Jo no he sentit mai això en la meva vida. Mai. Perquè després les coses s'acaben, perquè tu estàs superenamorada, l'altre està superenamorat i l'envien a treballar a Austràlia i tu tens una empresa aquí, i tu te n'has d'anar a Austràlia a fer què? Austràlia! Ara d'anar a Austràlia. No, però és un dir, tu pots decidir, poder t'estimes molt amb aquella persona i dius, jo no me'n vaig a Austràlia, jo què sé, que se'n vagi ell, allò durarà o no durarà, perdona, però... És que jo no sé per què jo he d'anar a Austràlia. Noies, tinc una dada. Vale, jo vull una cosa. Sí, m'ha agafat com gràcia ara la idea de com jo dic, jo no he sentit d'això mai. Hi ha poques coses que facin assolir la Rita aquest estat. Com de mig plor, mig gràcia. No, m'està fent molta gràcia com que la teva resposta hagi sigut un moment, perquè potser li donen una feina a Austràlia, saps? Com jo pensant, ara he d'anar a Austràlia, no sé, és igual. L'heu fet una dada. És que jo sé aquí on hi ha la bretxa. Perquè, o sigui, nosaltres vam créixer en una era, als anys 90 hi ha autores feministes que comencen a parlar del postfeminisme, ¿vale? O sigui, jo vaig tenir com un però com un trencament de visions no amb ma mare, perquè ella era una feminista als 70, 80, no? Com bastant, ella tenia superassumida la idea de, doncs, no, dona independent, bueno, des de petita em deia no per cap home ni cap nòvio, ni que això és l'últim que t'ha d'interessar. I és una cosa que culturalment va anar passant i als anys 90 es va començar a fer servir el terme postfeminisme per expressar com aquesta onada reaccionària que precisament veiem a les rom-coms dels 2000, que és llavors quan comença a sortir aquest humor com de sobte molt fatxa, no? Protagonistes on tenen com molt bona vida, feina, pis, amics, no sé què, però els hi va fatal en l'amor, que és d'on surten tots aquests estereotips que nosaltres vam absorbir. I és una cosa que surt d'aquesta sensació que es va tenir als 90 de que el feminisme ja ho havia aconseguit tot, entre cometes, i que llavors que s'havia d'anar parlant d'altres coses i es torna a fer servir de tobogan per la dreta. I ja està. D'aquí ve el trencament, crec, generacional. És la primera vegada que sento parlar d'això així i penso que podria ser la raó, perquè és que si no ho entenc. Sí. No, és que de veritat... I és d'aquí d'on venen com tota aquella cosa tan radical dels 2000, de les dones superprimes, allò tan com superficial de les revistes... són unes teories, si busqueu a internet, hi ha com diverses publicacions. Se'ns va formar el cervell en una època d'onada reaccionària respecte al tema de les relacions de l'amor. És el que passa en l'era Bush. Però, sí, tota la raó... No, és que tens tota la raó, segurament, però és que si mirem més enrere, el tema... i és l'edat dels meus pares, és tota l'època aquesta que hi va haver de hipisme, després d'un món bastant conservador, bastant depenent de l'Església, i això és l'edat dels nostres pares, i jo no sé quina edat tens tu, però que el que volen precisament és trencar aquestes relacions matrimonials, etc. I llavors aquí hi ha l'amor lliure i tot això, persones que a dia d'avui la gent jove que està tornant-se a casar els hi peta el cap
i això és l'edat dels meus pares, perquè ells van alliberar-se d'alguna forma i van creure en altres tipus de relacions, en altres tipus d'amor, amb menys dependència, amb més corresponsabilitat, i segurament aquí acabem arribant al feminisme que deia l'Ofe dels 70 o dels tal, però jo potser penso que en la nostra cultura l'excepció de no creure en l'amor va ser aquest període hippie i després el feminisme tal, perquè en realitat anteriorment, m'imagino, i no sé, fins i tot t'ho pregunto, com de dir, els nostres avis o els nostres... O sigui, jo crec que la visió romàntica de l'amor ja ha sigut sempre més lligada a el que es deia del matrimoni. Però això no té res a veure amb el matrimoni. És a dir, una cosa és la institució i l'altra és l'amor. Això ho creiem ara. No, això sempre ha sigut així. De fet, abans la gent no s'estimava gaire. Clar, a la gent els casaven i s'ha acabat el broc, i el mantens. Aquí ningú podia decidir res, i si el teu marit et pagava, tu t'aguantaves i callaves, i ja està, no et podies separar, i poder però no te venia gent. Però perquè et deien que l'amor era allò. L'amor era... No, et deien que el matrimoni era allò. I que tu no et podies separar. Però això no té res a veure amb l'amor. I creus que... Però voleu dir que no han existit sempre persones romàntiques, persones que han cregut en l'amor, fins i tot? Sí, home. Sempre. No som nosaltres. Sí, jo no parlo... És a dir, si no és l'Elisa Cohen, ara la de Klein Fortuny. Estimar comporta una sèrie de responsabilitats i és una feinada, i és una elecció cada dia. És a dir, estar amb una persona no és fàcil. L'amor lliure no era amor lliure, era anem a follar amb el primer que passi, perdona, i ens anem a divertir. Això no té res a veure amb l'amor. És un altre assumpte, que pot anar junt o no, però no, un moment, l'amor lliure, a veure, no fotem. Vale? Llavors, l'amor com que tothom vol no estar sol, tenir una parella, que després que això pot ser una parella, pot ser dos, potser és molt complicat i pots afegir tot el que vulguis. Hi ha moltes circumstàncies, tothom ho viu com si, però, bueno, jo crec que s'ha de ser positiu. L'amor és molt difícil, perquè la vida és molt difícil. A partir d'aquí... A mi això d'entrada no em sembla allò que diguis el més positiu del món. Però és veritat, però és una elecció, llavors tu pots triar. És la veritat més absoluta, clar. És a dir, si tu saps que en qualsevol moment tu pots marxar, pots decidir quedar-te o no, encara més. Vull dir, tu estàs allà perquè decideixes estar allà. Aquesta és una visió molt bonica de l'amor, que de fet un amic meu diu molt sovint, que és com que quan tu tens una parella, no és que decideixis ara tindre una parella i l'escollis, sinó que tu el que fas és escollir cada dia que continues amb aquella parella. I a mi això em sembla molt bonic, molt guai. Jo també penso això. Jo també. A part d'un llibre optimista amb l'amor o amb aquest enfocament, creus que també és un llibre optimista amb els homes o amb l'heterosexualitat? O sigui, també, com que la protagonista és heterosexual, totes les seves parelles són homes, també hi ha una mica la cosa aquesta de dir, ara diré això, en ple mes de l'orgull, llevem ben pressa, però necessitem històries positives sobre l'amor heterosexual? Home, jo crec que sí, perquè ara hem passat una època, sobretot per la literatura i per tot el discurs que hi ha públic, que és els homes són un desastre, són uns desgraciats, uns fills de puta, tot això, no? Un moment. Els homes són persones, no? Igual, és veritat que hi ha, no? Pues hi ha una sèrie d'evidències que acompanyen, pues, que evidentment fan, no? Tenen més força física, hi ha moltes agressions, vull dir, jo no nego en cap punt això, però segur que teniu amics i la gent no és tan mala gent, no sé com no és tan mala gent com es pinta. Llavors, també era una mica això de... Hi ha senyors que fan coses horribles en aquest llibre. I no ho dic per la violació tampoc, només. Però bueno, jo crec que... És veritat que hem de diferenciar, o sigui, jo almenys diferencio en la meva vida el discurs del que jo sé del potencial agressiu o del potencial de coses dolentes que tenen els homes, i això és una cosa i això no es pot esborrar, és un coneixement, això existeix. Sí, però a part, això no vol dir que tots els homes amb els que et trobis siguin dolents, i jo torno a repetir que tots els tios amb el que he estat són molt bona gent, i vull dir, jo no tinc aquesta visió com superpessimista dels homes. De fet, em trobo com dient-ho molts cops a les amigues que sí, que els homes també valen la pena, però no ho dic com negant cap discurs feminista que hagi, no, o sigui, crec que és que tenim tota la raó en dir que hi ha comportaments masclistes que no s'han de tolerar, però que sí que crec que hi ha homes amb els que jo gaudeixo estant com a parella. Jo tot això ho compro, i o sigui, jo separaria també com el discurs de els homes són potencials agressors, que això
és un tema, però no, crec que no és el tema, però jo crec que sí que és veritat que hi ha homes cookies, òbviament, de fet jo estic amb la Clàudia, jo també tinc com un molt bon historial i estic molt orgullosa, però també veig... Jo també, per si m'escolten les meves exparelles. No, perquè no dic res. I jo no dient que no crec en l'amor, no sé què. Bueno, només que quedi clar, ja està. Sí, no, deia que sí que hi ha homes cookies, però també és veritat que jo el que veig al meu voltant és que si miro les amigues solteres que tinc, miro els amics solters que tinc, miro ja no amigues, conegudes, saludades solteres que tinc al voltant, i els homes, la proporció no està equilibrada. O sigui, la proporció de què? De dones estupendes i d'homes. O sigui, costa molt més trobar un home estupendo que estigui a l'altura de les dones estupendes. O sigui, n'hi ha molts menys. N'hi ha menys. O sigui, hi ha homes amb molts problemes emocionals i homes que... Això és així i demostrat. O sigui, això és així. El mercat està malament. I van fer aquell estudi que, a part del tema emocional, van fer aquell estudi, perquè això és ciència, que explicava que les dones ara han guanyat moltíssim nivell d'estudis, capacitat econòmica, etc, i que no troben homes, o hi ha molt menys homes que tinguin aquest nivell d'estudi, no sé què, i que tinguin els valors que elles comparteixen. Vull dir que la sensació de l'heteropessimisme també està una mica fonamentada, no perquè no existeixen els homes cookies, que tots sabem que existeixen, jo crec i tots els hem vist. L'heteropessimisme no té tant a veure amb la idea de Disney que tenim interioritzada com en que el panorama és el que és i no passa res. Llavors, aquests són els jugadors que tenim. I això ho diuen les dones solteres, no les dones emparellades. Creieu que se senten amenaçats i per això tenen tots aquests traumes? No crec que sigui per això. Pues llavors, per què és? A veure, quin és el problema? Al contrari, però si tenen tot de dones estupendes, si els és igual amb ells. O no volen una dona estupenda. Aquesta és l'altra cosa. No volen una dona estupenda, perquè clar, si tu tens una dona sumisa que només calla, que no et pot portar la contrària de res, que cobra menys que tu, m'entens? Si estarà calladeta... Doncs això converteix els homes en un molt mal escenari, si els homes estan en aquest plan ara. Bueno, jo parteixo de la base que una s'ha de fer amb gent intel·ligent. Sí, és que... Bueno, per mi és que anava a dir, és que acaba sent una cosa com més com de... No sé com dir-ho, però és que no sé si és nivell educatiu o vull dir com nivell de discurs o nivell de... Però és que és un tema de diferències de nivell. No és que per mi no és que els homes se sentin amenaçats, és que realment hi ha una diferència i que ningú troba l'encaix, però és que ni les dones amb els homes ni els homes amb les dones, d'alguna forma. Clar, per mi no és tant la reacció masculina que hagi canviat aquest panorama, que això és una cosa que també es diu, i potser és veritat que hi ha aquesta part d'ells sentir-se amenaçats. La cosa aquesta de dir, quan deien que s'havia ficat de moda les tradwives i que tenia a veure amb que com els homes busquen dones del passat una mica, no? Com la cosa aquesta de... Però sí que crec que hi ha una cosa més de les dones se senten, les dones heterosexuals sobretot, se senten més legitimades per rebutjar homes. I això sí que crec que abans hi havia la cosa aquesta de que tu et quedaries per vestir sants i que no sé què. I ara per aguantar un mort que l'aguanti un altre, m'entens? I llavors per això es genera com aquest decalatge, perquè la solteria, a través de la independència econòmica, que tots sabem que tampoc és molt real, però la solteria apareix com una opció molt desitjable per moltes dones si no tenen una persona que elles consideren que estigui a l'altura. I fins que tu no deixes... O sigui, fins ara, doncs, potser la relació no era tan igualitària. I jo crec que aquí el problema, i ara jo començaré a pontificar com una cunyada, però tot això és veritat fins que una dona decideix que vol tenir un fill i després s'ajunta amb el primer que passa. Com estàs una risa? Estàs en fire, És que t'anava a dir, i està havent-hi uns quants escàndols amb diverses actrius estadounidenques, amb la, no sé si amb la Simone Biles, no, però com amb diverses dones així celebritats dels Estats Units, no, que se'ls hi ha... diuen que s'han ajuntat amb un home que els hi ha fet tenir un fill per a la seva carrera no sé què i està havent molt aquest discurs no sé si t'ha sortit i potser... No, ho he pensat jo sola. Jo el que pensava, o sigui, el que pensava que m'anaves a dir és que a moltes celebritats noies que se'ls coneix parella noia i que eren o obertament lesbianes o bisexuals, ara estan amb homes. Sí, i que llavors volien tenir fills. No, això ja és una altra cosa, que és com un moment de recessió estrany en què... és igual.
Ara això jo ja no dic res més. Què anaves a dir tu? Tu anaves a dir... No sé. Està clar que l'amor és tot un tema i que obre molts debats i que el vivim cada dia i ens passa molt això i ens passa molt, sobretot jo crec que com a dones el que ens passa molt és el que explica la Paula de tenir amigues estupendes que dius, però com pot ser que no trobin, no? Que no encaixin i llavors en tot cas el llibre Lisa Cohen de l'Ada Klein bàsicament el que ens fa reflexionar és sobre la llargada d'una vida amorosa i jo crec que segurament el diferencial que explicaves abans tu, Rita, que la tranquil·litat una mica que et deixa aquest llibre és que podem tenir moltes parelles, que ja no és com la idea d'una fixa i tal i per sempre, però que tot i així doncs val la pena posar tot el cor en les relacions que tens, tot i l'aprenentatge de saber que potser s'acaben. Jo almenys és com una de les coses més maques que em quedo del llibre. Com un exercici de que les ruptures no són fracassos. Jo crec que això aquí es troba el meu escepticisme i el teu optimisme. Jo diria, no creieu? Sí, totalment. Noies, si us sembla bé, passem a la Filomena. Remena, Filomena. Vale, començaré jo, perquè avui farem una Filomena una mica coral. Farem una recomanació cadascuna perquè passa una cosa, que és que d'aquí molt poc començarà el grec, el Festival Grec, que ens encanta, a mi personalment és una de les coses que més il·lusió em fa de la temporada escolar, per entendre'ns. O sigui, jo, quan comença el mes de juny, tal, penso, fantàstic, bé el grec. Llavors, avui el que farem és com un repàs del programa del grec i que cadascuna digui una cosa que li faci il·lusió. Jo he de dir que soc molt pesada, porto parlant del grec a tot arreu on vaig. O sigui, he fet com reculls de coses que em fan il·lusió del grec a 50 llocs. Llavors, si a algú li interessen més coses, jo què sé, hi ha un irradiador per allà que tot de recomanacions de coses que em ve de gust veure el grec, tal. Llavors, jo m'he passat una mica com pel forro aquesta norma que hem fet de triar-ne un, perquè en diré dos, però Fantàstic. Sí, em permeto aquesta llicència i ho faré ràpid, vale? Llavors, hi ha dues coses que jo penso, això sí o sí. La primera, William Kenrich és un artista sud-africà que jo personalment no l'he vist mai en arts escèniques, però sí que vaig anar a veure una expo seva al CCCB, em va fer volar el cap, o sigui, va ser una cosa com molt bèstia i penso que aquest tio estigui programat al grec, al Teatre Lliure de Montjuïc, a la Sala Gran, a la Sala Fabià Puigcerver, ho farà el 27 i el 28 de juny, el que farà és una adaptació del Faust de Goethe ambientada al continent africà, que es dirà Faustus in Àfrica. Llavors, és un tio que treballa amb titelles, o sigui, una cosa com molt artesana que crec que pot ser bastant guai. O sigui, combinar actors amb titelles, tal, pot molar. I llavors, com tot aquest matxembrat d'idees, val la pena, penso. Llavors, una altra cosa molt ràpida és que és un clàssic del grec, perquè una de les coses que a mi m'agrada més del grec és tenir l'oportunitat de veure artistes internacionals que normalment no estan programats aquí i també que jo hi ha coses que sí que viatjaria per veure-les però de vegades no es pot perquè és car, no encaixa d'horaris, tal. Doncs veure artistes internacionals em sembla fascinant. Llavors, el Papadopoulos és un clàssic de la dansa i és un dels tops mundials de dansa que ha vingut sovint al grec i que aquest any hi torna amb un espectacle que es diu My Fierce Ignorant Step, que es farà al Mercat de les Flors, perquè jo crec que tots els espectacles de dansa del grec, algun es fa al Teatre Grec, però en general, com el grec es fa a molts llocs de la ciutat, al Mercat de les Flors es farà 12 i 13 de juliol. Llavors, trobo que són com els dos tops per mi d'aquest grec. Molt bé, doncs la meva recomanació del grec és una obra d'una companyia que és la segona part d'una obra que ja vam recomanar i que vam tractar aquí a Gent de Merda quan va venir la Magda Puig a parlar sobre la idea de Meravella. La Magda Puig amb l'Andreu Martínez formen part de la companyia La Mula i van fer aquesta obra el 2024 que es deia Tauma, que anava sobre la idea de Meravella. Nosaltres la vam anar a veure, ens va flipar a totes, la vam recomanar moltíssim i va venir ella a parlar d'això. Era una obra que jugava amb la idea de fantasia, que hi havia molts objectes, hi havia drons, hi havia persones del revés fent sí, vam entrar allà i ens veiem en blanc i negre. Sí, exacte. Sí. Tot el possible... Era una cosa de jugar a través del teatre a la fantasia i a la ciència-ficció més cinematogràfica i alhora doncs, sense diàleg. Era una peça que a mi em va volar al cap de com em pot fer sentir això, tantes ganes de seguir mirant i tanta atracció sense haver-hi llenguatge de pel mig, que crec que és al final el que a mi més m'interessa del teatre, que és el llenguatge. I llavors ara el que fan al grec és presentar com una mica la segona part de Tauma, que es diu Manual per éssers vius. Llavors,
compta com a segona part, diguéssim, perquè segueix parlant de la cosa aquesta de la meravella, la sorpresa, no? L'acte de que alguna cosa et fascini, que la seva premissa és una mica que aquesta fascinació, doncs, pels grecs era el motor del coneixement, però aquest cop, segons el que expliquen, no serà tant al voltant dels objectes i de com aquest joc una mica de maqueta, no sé, que hi havia com un punt de maqueta en l'obra, sinó que el que faran és orientar-ho al voltant de la idea del text escrit. O sigui, el joc serà sempre amb les paraules, amb el text. Llavors, perfecte per mi, i jo crec que tinc moltes ganes de veure-ho perquè ens va agradar molt Tauma. I a part, la Magda Puig és fantàstica, és molt guapa i em va encantar tot el que deia, o sigui que fantàstic. Sí. Aquesta espirina de la Rita avui. Tinc molt mal de cap. He de dir que encara no m'ha passat el mal de cap, estic aguantant per vosaltres. Jo us vull recomanar Folklore de la Lucía Fumero el 5 de juliol al grec. La Lucía Fumero segurament la coneixereu, us sonarà, és pianista i cantant de moderna. Bueno, seria una mica injust, suposo, encasellar-la en un gènere, perquè fa com una fusió fantàstica entre jazz, folklore, world music, cantautor, etc. I aquest cop, tot i que ja ha tocat el grec altres vegades, tocarà presentant el seu disc Folklore 1 i 2. Crec que, tot i que la podeu sentir a Spotify i a molts altres concerts que anirà fent, crec que val molt la pena sentir-la en directe perquè té un imaginari musical xulíssim que, o sigui, sentir-la improvisar és com veure algú pintar aquarel·les, és una cosa xulíssima. I a més, surt amb una alineació de luxe a tocar a l'escenari. Surt amb Rita Pallès, Eva Fernández, Magali Zira, Marcelí Bayer, Martín Leighton, Juan Berbín i més gent que em deixo, però era molta gent. I no només això, sinó que en aquest directe Fumero col·labora amb The Silence, o The Silence, no ho sé pronunciar, perdó, un estudi visual que treballa en paisatges digitals en directe. Llavors jo crec que aquesta fusió de la música improvisada i la imatge en directe serà molt guai de veure, us ho recomano molt. Doncs per acabar, la meva recomanació, i la faig molt breu, també és un concert i és un homenatge que el grec farà a Pau Riba i on hi participaran diversos músics. Jo sé segur que molts oients de Gent de Merda després és el típic que et trobes en aquests tipus de concerts. Ells el que faran serà un homenatge al disc Dioptria, que és de l'any 1970, i llavors hi haurà artistes com el Petit de Calaril, la Rita Pallès també, el Roger Mas, la Ludwig Bang i fins a 12 artistes més que el que faran és celebrar els 55 anys de la publicació d'aquest disc mític de Pau Riba i per tant aquesta és la meva recomanació pel grec. Ada, moltíssimes gràcies per venir a Gent de Merda. També moltes gràcies, que això no ho hem comentat al micro, perquè l'Ada Klein ens comenta moltíssim i ho agraïm molt, com tot el reforç positiu per xarxes. Soc molt fan del vostre programa, és veritat. I avui no t'hem deixat parlar gaire. No, però està bé, està molt bé. Jo crec que estic supercontenta de que m'hàgiu convidat. Vamos, estic molt contenta d'estar aquí i sóc molt fan. A nosaltres, jo crec que és xulo que s'hagi transformat en una cosa presencial, no? Que no sigui només nosaltres responent-te gràcies quan comparteixes el de... No, però és veritat que s'agraeix, perquè les coses boniques s'han de dir. O sigui, i nosaltres som molt... Ho veieu? Sí. I també podem aprofitar per dir que no és el primer llibre de l'Ada Klein, no? I que si no l'heu llegit ja també hi ha La plaga blanca, que també va fer bastant rebombori, recordo en el seu moment, i que recomanem molt. Que no té res a veure. Sí, no té res a veure. No, era una altra cosa. Doncs Ada, moltes gràcies per venir a Gent de Merda. Gràcies a vosaltres, merci. Gent de Merda. Aquestes que sonen són la Rombo, nosaltres som la Paula Carreras, la Rita Roig, l'Ofèlia Carbonell i la Clàudia Rius, i som Gent de Merda gràcies a la inestimable ajuda del Nacho Medina i el Rob Roman, que fan que tot soni i es vegi bé, la Caral Guinart, que ens ha fet aquest logo tan guai, i el David Caravent, que ens ha posat les veus. La setmana que ve més. Adéu, noies! Adéu! Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound. Proudly presented by Cupra.